el primer gran, gran benefici és aquesta proximitat de, del model sanitari dels serveis que estaven lluny de fòrum o lluny de Ciutat Vella i Sant Martí i ara estaran a prop. I l'altre tema important aquí és poder-hi treure al màxim suc aquells serveis públics que tenim al nostre abast no? i que a vegades estan tancats, diguéssim, no estan a l'abast d'aquells ciutadans, doncs ara poder obrir aquests espais.